Baixador de Vallvidrera. Pròxima estació, peu del funicular. Correspondència amb funicular de Vallvidrera. Aquest tren no obrirà les 3 últimes portes en aquesta estació. Pròxima estació, Sarrià. Correspondència amb línia L12 Reina Elisenda. Atenció, si us plau. Cal cedir els seients reservats a les persones que ho necessitin. Gràcies. Sí, pero dice que tiene si puede ser adelantarlo a los 4, puede ser o ramarlo. Pues mira, qué buena. Porque habíamos quedado a las 5, ¿verdad? Pròxima estació, les 3 Torres.